quer jogar? É. O que faz aqui? Que a tua mãe jatuh tuh. Ai, teta, petita. Sua mãe jatuh tuh kan? Sí, sí, sí. Sí? Sí, se porta molt bé, eh, que sí? Sí? Mi cagin d'ena. Va, vinga, anem. És que he quedat amb la Imma, que vaig tard. Bueno. Vale, anem? Ja ens veurem. Anem. I un altre Sí, dia, després ens veurem. Va, vinga, que me n'he d'anar. Corre, que la tieta espera, va. Adeu. Va, anem, corre, vinga, anem. Anem. Va, xat, anem. Anem a buscar la mama. Va. Vinga. Mira aquí. Guim. Que vagi bé. Va, anem a buscar la mama. Oh, guapo. Va, vinga. Anem. Corre, nen. Vinga. Molt guapo. Què diu la tieta Berta? Que t'ha fet el dinar més bo, Vinga, que vas ara? Deixa estar això, va. Opa aquí. No despistis, va, anem. Però què fa?